bon dia de matí. Jo crec que en tots els vlogs, o un 90%, cante la cançoneta. Però bueno, així vos la preneu. Que són les 8 i poc del matí. Jo, no sé si això ja us ho he contat en algun vlog, però m'he canviat de carrera. Llavors, tot i que és dimarts, jo estic en casa. Espereu que m'ha sonat una alarma. Que tot i que realment... O sigui, és dia lectiu, jo estic en casa. Que això no vol dir que no estiga estudiant, perquè, com sabeu, estic fent una carrera online, per tant, he d'estudiar. Però per a mi, el saber que no he d'eixir d'ací fins al moment en què vull a córrer, vull a entrenar o el que siga, és una satisfacció. Això no lleva que potser arriba un moment que dic, hòstia, estic agobiada perquè no és de casa. Jo no tinc ni idea, perquè jo adivina no soy. El que sí que sé és que actualment, conforme està el meu centre on estava estudiant i tot, per a mi això és un puto luxe. O sigui, literalment, és com si m'haguera tocat la loteria. Entonces, bueno, pues aquí estamos, un dimarts, i vos vaig ensenyar com és un dimarts ara en la meva vida. Avui tinc una reunió amb un client, crec que fins al moment que tinc la reunió vaig estar estudiant i treballant un poquet, perquè també vull pujar avui un vídeo exacte al meu compte, o sigui, no per la resta, sinó vull treballar per mi. I poco más, us aniré ensenyant, perquè esta és la meva nova vida. Cada dia va ser diferent, perquè això també me permet a mi poder estar treballant en col·laboracions i coses, i per exemple ahir vam tindre col·laboració i el dia va ser completament diferent avui. O sigui, ahir a les 9:15 estàvem eixint de casa per anar a una col·laboració i vam estar gravant, editant per la vespre, però vam estar ahí gravant fins les 2. La veritat que una passada, la xica supermaja, el local xulíssim, però claro, això què vol dir? Pues que cada dia la vida va ser completament diferent. I a mi això me mola perquè, claro, a mi la psicòloga me deia, però no t'agobia el saber que no vas a eixir de casa, no sé què. I jo li diria, és que realment jo sí vull llisc, o sigui, jo si estic avorrida en casa, pues me pillo, uy, esta fresa no té molt bona pinta. Me pille jo què sé, me'n vaig a córrer, tio, i ja està. Entonces no me importa, claro, yo entenc que potser una persona que l'únic que fa és estudiar i treballar, damunt de tot coses online, se pot agobiar, però és que en el meu cas, al tindre molta feina externa, pues eso, ya os posaré vídeos de lo que hem fet per ahí. Y me voy a callar ya la boca y seguimos. He estat treballant, que realment no he treballat res, però bueno, no passa res, vos vaig a ficar un poc en context. Actualment estem tancant nous clients, ¿vale? Perquè la idea seria que Rebe en algun moment pugui treballar de lo mateix que jo. Entonces, jo estic intentant pues, tancar diversos clients per a poder tindre gent de més. Què passa? Que això és temps, perquè has d'estar buscant persones que les pugui interessar, després enviar-los un missatge, que te vulguin acceptar, perquè n'hi ha moltíssima gent que te diu no, gràcies, no m'interessa. Però n'hi ha una altra gent que te diu que si eres soberbi per dir-li si necessita un editor o tal, que és com, loca, jo l'únic que t'he dit és que tens uns vídeos que no edites, que s'escolta inclús com està el teu home pisant per darrere, i tu m'has contestat que sóc soberbia per dir-te si vols una editora, en plan... En fi, que no li anem a donar importància a això, però el que vinc és que, nada, que com estic dedicant-li temps a això, sí que és treball, perquè és buscar persones per al futur, però ara mateixa no me genera ni un euro. Això me generarà el mes que ve quan aquestes persones me paguen, però vull dir, és temps que no puc estar dedicant a treballar per a gent que li hem d'entregar contingut o treballar o estudiar. A banda, no sé si ho sabeu, però vam crear Arrels, una agència que per ara no és agència i de fet no li volen dir agència, és més com un estudi d'edició,
i no res. Entonces nosaltres la idea realment ahir és estar fent vídeos i tal i estem fent col·laboracions, que de fet en el vídeo anterior crec que no vos vaig dur a la col·laboració. Pues nada, no veureu la col·laboració. Però bueno, vam anar a una col·laboració i és tot el dia, pues edita, no sé què, tal. Bueno, graven... Entonces nosaltres la col·laboració la teníem a les 10 i vam acabar a les 5. Jo crec que això ho he dit este matí, però bueno, da igual. Que vam estar un montó de rato. Entonces, d'això també n'hi ha que editar coses i estàvem parlant perquè nosaltres som 4 persones en el tema d'arrels actualment, som 3 i una quarta, anem a ficar-la entre cometes, entonces, claro, n'hi ha que organitzar-se perquè si no sempre sols fa la feina pues, una persona en concreta o dos i és una merda. Perquè al final, per exemple, per a mi que estudie, treballe, vaig a córrer, m'estic preparant la mitja marató, el gimnàs, no sé què, ara perquè me llevan les classes de dansa, és una puta locura, perquè no tinc temps i jo moltes vegades estic 3 hores ahí. Entonces, bueno, pues això. No sé per què dir això. Ah, vale, que és una altra cosa que m'està parlant avui, dient que ens tenim que organitzar, qui fa cada cosa i no sé què, perquè per exemple esta setmana tenim 3 col·laboracions, però és que la setmana que ve tenim 5 col·laboracions, entonces si no ens organitzem va ser un puto caos. Així que, bueno, he perdut molt de temps, que no és perdut, és inversió, o sigui, he gastat 2 hores, però bueno, vaig ara a veure si estudia un ratet que ja se m'ha fet tard. Joder, m'anava a ficar a estudiar i m'ha dit un xic que si podem tindre una reunió ara. Estic llevant... Oh! A veure si ho podeu veure. Que avui que ho veig cau, m'hi cau en tot. Bueno, igualment m'he d'anar a la habitació d'estudi. A veure si se veu. Mira, loco. ¡Qué barbaridad! Si tinguéreu una reunió amb mi i me trobareu així, me contractaríeu. És que jo a vegades penso que en les reunions vaig molt a mi rotllo. Que me la suda perquè crec que és mostrar la realitat 100% i és que jo, si de repente me criden i me diuen necessite canviar no sé què vídeo, te puc cridar? Me van a trobar així, no? Però per una altra part pense si jo anava a una entrevista de treball, per exemple, així, jo crec que no me contractarien. Bueno, segons el lloc, o sigui, a lo millor en un burger o una cosa així, sí, però en un, per exemple, despatx, no, lo dudo. Però bueno, hola Marta, ja m'està parlant el xic, me voy de reunió, gente. He tancat un client, estic supercontenta perquè d'amores de València, em parla valencià en la reunió i a mi això m'ompli el cor. I just estava acabant en ell, volia cridar a Rebe per donar-li la notícia i una xica m'ha dit, ¿puedo tener una llamada? Entonces he parlat en Rebe 5 minuts i ara vaig a tindre una altra. I lo pitjor és que a la una tinc una altra, entonces a veure si esta la fem rapidita. Que en l'altra jo crec que m'he tirat una hora. Bueno, gente, he tingut la segona reunió que ha acabat a la 1:15, o sigui, perfecte. He tancat una altra clienta. ¿Qué pasa hoy? ¿Hoy es mi día o qué? Que me toque la lotería. Que no anirem al bingo, ahora después lo diré al revés. Bueno, a lo que iba. Y nada. Después me he ficat a grabar un vídeo perquè no sé si vos heu enterat de la polèmica de Violeta Magriñán, que ha republicat una imatge de pernil i cervesa quan està en el Ramadán, felicitant a la gent que està en Ramadán. Però bueno, quan veig que este vídeo segurament ja ha passat hasta el Ramadán, així que, bueno, da igual. Però vos haureu enterat. I entonces he estat gravant aquest vídeo que m'ha dut 15 minuts i ara és la 1 i vaig a ficar-me por fin a estudiar. Rebe jo crec que arribarà sobre les 2 i pico, entonces bueno, me vaig a ficar una hora i mitja per ahí, me ficaré a fer el dinar i dinarem i esta vespre estudiar més o per la nit. Me encanta estudiar per la nit, lo adoro. Se me ha olvidado que estaba grabando vlog. Bueno, gente, arriba Rebe, hem dinat y ahora mireu, m'ha donat la alergia. No, estoy haciendo el vlog. Es súper heavy, loco.
Bueno, us vaig a contar. Crec que antes vos ho he ensenyat, que m'ha donat l'al·lèrgia. Ara estic molt millor, tot i així encara me queda. I ja no per estar, o sigui, per pareixer embarassada o no, sinó per fet de que a mi me fa mal quan me dona. Entonces, bueno, i si a córrer volia eixir perquè crec que ho sabeu que m'estic preparant una mitja marató. Gràcies a Adidas tinc un plan d'entrenament i no vull saltar-me'l perquè sé el que vol dir saltar-se'l, vull dir-te. La gent que corregau sabreu que si tu te saltes un dia d'entrenament l'has cagat, loco, perquè és molt difícil després tornar a la rutina perquè ja te costa més, vas més lenta, no sé què, baixar ritmes també te fa cabrejar-te en tu mateixa, doncs, bueno, preferisc eixir, tot i que sàpiga que no estic al 100%. Me toca una llarga distància, que són 1 hora, però el bo és que és una llarga distància principal. O sigui, és la primera de tot. Entonces, és 1 hora, però està dividida en 3 intervalos. El primer intervalo és un ritme quasi a 9, que perquè vos feu una idea, jo, per exemple, camine a 10 minuts per hora, més o menys, 10 minuts, 11, més o menys, i és a 9, vull dir-te. És correr, vamos, esto, que és quasi anar caminant. El següent intervalo és a 8, o sigui, molt, que corres però molt lento, i el tercer sí que és a 7, 6 i mig, que és a lo que jo correc normalment. Entonces, bueno, anem a veure com ho porte, perquè al final és 1 hora. Lo bo és que jo crec que com comença molt lenta, quan me toque el que és a més velocitat, ja m'haurà baixat prou l'al·lèrgia. A banda, m'he fet una infusió fa un rato, així que anem a confiar. Així que, bon a ello. He parlat amb mon pare i ma mare, he cridat a les meves ties Susi i tia mare, però no m'han contestat. Però ma mare i mon pare sí, està parlant amb ells i ara me queden com 20 i algo minuts. Ole! Mi mujer ha vingut a entrenar. Mos hem trobat a mitja camí i hem anat a comprar suet de taronja. Yuhu! I anem a sopar fruta. Que lo peor es que la fruta tiene fructosa también, lo sabes. Però m'ha vist molt més que una altra cosa, perquè encara sigo con mi magnífica al·lèrgia. Yo soparé algo más. Oye, que no le daba al ascensor. Seguía en el cuarto. Oh, gente, hem estat treballant una barbaritat. M'ha flipat perquè jo mai havia badallat tant com he badallat avui. I amb tant de soroll. Però és que estic molt reventada. O sigui, jo crec que l'haver tingut tantes reunions este matí i pensar, perquè al final són nous clients, com us anem a organitzar, com no sé què. Estoy en la shit. Y son las 12, hora de dormir. Se finí, no vamos a dormir. Y ha sigut un dia molt productiu.